Hola, sóc el Josep Badrines del Suc Restaurant. Avui prepararem unes patates farcides de botifarra al perol, espinacs i gambes. Un mar i muntanya una miqueta diferent. Per fer aquesta recepta necessitarem patates del bufet, botifarra del perol, gambes, espinacs, suc de rostit, sal i oli. Bueno, en primer lloc pelarem les patates i les posarem a coure. Les tallarem a trossos i les posarem en una cassola amb aigua i sal per coure-les durant uns 20 minutets. Molt bé, un cop cuites les patates, les colarem i les passarem per un sedàs per tal manera que quedin ben aixafades i ben fines. Costa una miqueta, però el resultat és molt bo. Us ha de quedar ben fina la patata. Un cop la tingueu passada ja pel sedàs, l'amaniu amb una miqueta de sal i oli. Ara anirem a formar les boles de patata farcides amb la botifarra al perol. En primer lloc, estenem a sobre una fusta de talla una miqueta de paper film i posem en el centre una miqueta de patata. En el centre hi posem un dauet de botifarra al perol. Tallem el paper a la mida i ajuntem les quatre puntes i ho tanquem, donant-li forma rodona. Ara us explicaré com cuinarem les espinacs, que és molt senzill. S'hi posa un xic de sal, molt poquetes d'oli verge. Filmarem un recipient apte per microones, sobretot, i el courem durant un minut a temperatura mitja al microones. Les patates també les escalfarem al microones, més o menys també un minut a temperatura mitja-alta. Ara començarem a muntar el plat. Els espinacs ja estan cuits. Els hem tingut un minutet en el microones. Barregem una miqueta perquè reparteixi bé la sal i posarem una muntanyeta d'espinacs de base. Per les patates, amb molt de cuidado, perquè estan molt calentes, venen del microones, posarem a sobre d'un drap per no cremar-nos i amb l'ajuda d'unes tisores tallarem el paper film. Les posem ràpidament a sobre de l'espinac i acabem de treure el paper film perquè ens quedi maco. I per acabar el plat, passarem les gambes per una paella i les posarem a sobre de cada patata. Podeu fer servir escamarlans o llagostins o navalles o... Aquesta és la recepta que us hem volgut preparar avui al Suc Restaurant. Espero que us hagi agradat, que vagi de gust.